Més coses, el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges arranca divendres. Enguany té una nodrida participació balear i destaca el curtmetratge del cineasta eivissenc Héctor Escandell i el curtmetratge de l'actriu de Muro, Anne Parelló. També hi participa l'editorial mallorquina Dolmen Editorial i l'actor Simó Andreu rebrà el Premi Nosferatu. Arriba aquest divendres el Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, Sitges 2013. Enguany hi ha una nutrida participació balear. Comencem pel cineasta eivissenc Héctor Escandell. És la primera vegada que participa a Sitges i presenta el curtmetratge El crimen de todos los santos en una secció especial anomenada La nit més killer. Bé, la veritat és que el repte està més que superat ja, perquè la nostra intenció era moure'l i duim ja 10 festivals. És el 10è festival que ens seleccionen i no se n'ha celebrat quasi ningú, vull dir, quasi tots seran entre octubre i novembre, i en alguns sí que competim, com per exemple a Mórbido, a Mèxic. També hi participa